Sant Martí aposta per l'esport amb la inversió de més de 2 milions d'euros que serviran per millorar 3 de les instal·lacions esportives més importants del districte. Una d'elles serà aquesta on ens trobem, el complex esportiu del Clot de la Mel. S'instal·larà una coberta a sobre de la pista i se'n rehabilitarà tot el paviment. La reforma tindrà un cost de 500.000 euros i també inclou la renovació de la tanca perimetral del recinte. A la pista de la Palmera, la remodelació serà molt similar. També s'hi construirà una coberta i se'n renovarà el paviment, però a més, s'ampliarà la superfície de la instal·lació. S'ampliaran el número de pistes i dona la possibilitat que hi hagi més usuaris que puguin utilitzar-la a la vegada. L'augment d'usuaris fa necessari doblar l'espai de vestuaris. Dels 3 actuals es passarà a 5. La inversió que es farà en aquest complex esportiu, compartit pels barris de la Verneda i la Pau, serà de 950.000 euros. La darrera inversió es farà al camp del Club Esportiu Júpiter i serà d'1.225.000 euros. El projecte inclou el canvi dels seients i la millora d'accés a les grades i als vestuaris. Caecíamos de vestuario, hay equipos que tenían que, por ejemplo, estar esperando que terminaran para cambiarse, para poderse cambiar. Y claro, con todos estos vestuarios que nos hacen ahora 8 vestuarios nuevos, con los 4 que teníamos, son 12 vestuarios. La remodelació d'aquests 3 equipaments esportius se suma a la reforma del poliesportiu de la Mar Vella i a la instal·lació de la gespa artificial en diversos camps del districte. El districte de Sant Martí és un districte francament molt activista amb el tema esportiu, vull dir, hi ha moltes entitats esportives, hi ha molta gent que fa activitat esportiva i per tant és evident que requereix unes inversions importants. Les 3 obres estan finançades pel Fons Estatal per l'Ocupació i la Sostenibilitat Local i arrencaran el proper mes de maig.